Empenya aquest pal que no li permet culminar l'strike en aquest setè llançament. En aquest sisè llançament, Mika Koivuniemi. No està gaudint avui de la partida. Setè? Sí, el Mika està amb el setè llançament a la pista 6. Correcte. El que estem veient és que jo crec que estem en una partida nerviosa. No està gaudint de la partida. No, estem jugant tàcticament i aquesta bola, comparada amb l'anterior, ha sigut massa col·locada. Atenció. Això no és tan habitual, Joan. Pilota al canal. És molt difícil de veure una errada d'aquestes amb un jugador com ell, que a més li pot costar el campionat. Estem parlant que estem a la jugada 7, que el Martin havia fet un espert, que vull dir que encara podia continuar guanyant, que li tenia un avantatge molt petit i ara això li ha incrementat l'avantatge ja de 26 punts. I que s'ha quedat amb una errada, que això mentalment ha d'afectar. Aviam com ho paeixen, tant un com l'altre. Sí, perquè el que es veu guanyador també té tota la pressió a sobre. Encara ha d'acabar aquesta ronda de tirades, Mika Koivuniemi. Ara ha d'anar a la pista número 5. Era la que no era seva, que l'última bola l'ha fet bastant ben col·locada. Ara és al revés, ha de fer per nassos, ha d'intentar fer strike a la 5 per continuar fent a la 6, que era la seva pista. Està totalment... s'ha quedat fora. Sí, està fora de si. Fora i suposo que deu estar... S'agafa un temps més que prudencial. Li permetem, a la BBA hi ha un marcador de segons que quan acaba en 20 segons, 0. O sigui que despaviles o no. Però bueno, aquí encara no ho fem. Estem veient no només una final d'un campionat, sinó també és un espectacle. També entre l'espectacle aquests problemes que pot tenir un jugador quan té un mal llançament com el que ha fet. Sí, veiem una cosa que no és habitual i això també és pedagògic. Veure com una pilota marxa al canal no hi ha manera. Aquesta bola és exactament igual que les dues primeres que he fet aquí, molt al centre, i ja es pot dir que és pràcticament impossible guanyar la partida ara amb el Martin Larsen amb aquesta situació. No ens té acostumats Koivuniemi a aquest rendiment. I menys en una final quan s'acostumen a créixer aquests jugadors grans. Però noi, avui les està veient quadrades. I ho veiem al fons, refrescant-se. I tot de cara per aquest home amb ulleres, Martin Larsen. Sí, que està jugant tranquil·lament al par, vull dir que està fent strike, no strike, vull dir que està fent... No està com l'anterior, ha fet tants strikes, aquesta no. Aquesta bola és molt curta. Però bueno, és el que diem. Jo crec que està jugant a la bola curta per dir, mira, vaig fent nous, i amb nous ja en tinc prou, perquè el Mika com a molt pot fer 188, fent ara 4 strikes que li queden. Vull dir que ell ja els té pràcticament, només que faci nous ja els té, i no s'arrisca. Jo potser també faria el mateix si fos la primera vegada que guanyava un set de Barcelona. No me la jugo ara a fer un espectacle i començar a fer splits i deixar-li l'oportunitat al contrincant. Esperra per Martin Larsen amb aquesta bola que ha llançat, aquesta bonica bola que tenia la serigrafia del globus terràquí. Li ha servit per aconseguir l'espera Martin Larsen. Ara farà el seu 8è llançament. Si ha de fer un espert ja ho té. És a dir, queden dues boles, que si fes les errades i fes 4 strikes al Mika podria guanyar, però crec que és bastant probable que facin 2 boles un strike o un espert. Normalment ha fet un llançament de 8. A més, aquest és difícil perquè els dos pals estan paral·lels i s'ha de tirar la bola una miqueta en curva. I com que estan tirant molt pel mig, no és tan fàcil com sembla. O sigui que de moment encara podem dir que això encara no s'ha acabat, que aquest espert és molt important i que el Mika deu estar somiant que tingui l'oportunitat. Doncs a veure si encara la providència li dona una altra oportunitat a Mika Koivuniemi en una tarda negra pel finlandès. Atenció. Sí. Aquest home guanyarà el trofeu internacional Ciutat de Barcelona. Tindrem un jugador nou en el palmarès, Joan. Bé, a més és un jugador que és molt estimat aquí també, perquè és el que diem, és que ve sempre, ha estat a dalt molts cops
i bé, doncs sempre és bo canviar també de figures a la mica que acaba la partida. Sense trobar encara el camí dels strikes. Aquí ha tirat una bola bastant pràcticament sense cap mena de rotació com és habitual. La despert pràcticament sense esperar que baixi l'arrenca perquè està ja fora de lloc totalment. Molt desencantat amb ell mateix, Mika Koivuniemi, sense ni tan sols concentrar-se ara en els seus llançaments. I acaba ràpid, i segurament serà la pitjor partida que ha fet mai una final televisada. Però vaja, és el joc, i això és l'esport, i una vegada guanya, altra vegada es perd. Està acabant la partida ja ràpidament per fer, ha fet un split. Intentarà rematar-lo, tirant la mateixa bola pel mateix joc. Aplaudiments per Mika Koivuniemi, el públic li reconeix. Home, ha fet un gran campionat, ha fet una sèrie de quarts de final impressionant. Bé, doncs el Martin Larsen ha jugat un pèl millor i ell realment s'ha perdut la partida ell mateix. Martin Larsen s'imposarà en un torneig, ara sí que rep la gran ovació, ell mateix ho celebra, amb el braç dret alçat, s'emportarà un torneig, passant no només per davant de Mika Koivuniemi, sinó superant a Robert Anderson en la partida de defensa de posició i passant per davant d'homes tan importants, mentre li envien alguna floreta des de la graderia a Martin Larsen. Tenim molts suecs i moltes sueques en aquest campionat, i de molt nivell. I és un home molt estimat, és un home molt simpàtic, que ha hagut de patir molt per guanyar aquesta partida. Haurà passat per davant d'homes com Gary Verbruggen, a qui succeiran el palmarès d'aquest 33è torneig Ciutat de Barcelona, quan el públic aplaudeix, el públic suec desplegat aquí. Aquí vegin com ho celebra Martin Larsen. Haurà passat també per davant d'homes com Brian Boss, de Dominic Barre, d'Amleto Monacelli, el veneçolà, de la campiona del món, Clara Juliana Guerrero, que també ha estat aquí, de Paul Moore. Martin Larsen, guanyador, flamant campió de la 33a edició del torneig Ciutat de Barcelona. Joan, em sembla que has d'anar a entregar un trofeu dels molts que donareu a continuació. Doncs ara, moltes gràcies per estar amb tu aquí un altre cop, ha sigut fantàstic, i anem a fer un lliurament de trofeus amb aquests grans campions. Ja ens retrobem en properes narracions de bowling que en tindrem encara més aquest estiu. El cas és que ara hi haurà l'entrega de trofeus. Aquí vegin com companyes sueques de Martin Larsen el feliciten des de la graderia, i aquí conversant amb el seu compatriota Robert Anderson, aquí ha batut en la partida de defensa de posició. Ja baixen les autoritats per fer l'entrega de trofeus, i és que es començarà donant el premi a la millor jugadora d'aquest torneig, que ha estat la jugadora de Malàisia. Hi ha hagut una participació destacadíssima de jugadors de Malàisia. El continent asiàtic per ara no ens portava massa jugadors aquí a la ciutat de Barcelona. Aquesta vegada sí, i hem tingut Zandra Ziela en la 5a posició, molt a prop de les partides definitives. Per tant, millor jugadora Sandra Ziela, i serà precisament el nostre company de retransmissions, el president de la Federació Catalana i vicepresident de la Federació Internacional, Joan Ricard, qui li farà entrega del guardó, mentre continuen fent broma Martin Larsen i Robert Anderson abans de rebre els trofeus. Rebent també les felicitacions, i veiem amb el polo de color taronja els representants de Malàisia, que han vingut de molt lluny aquesta vegada aquí en aquest trofeu internacional Ciutat de Barcelona. Martin Larsen, ho hem dit al principi, s'ha fet un fart de recollir medalles amb la seva selecció, al igual que Robert Anderson, medalles importants en els mundials i també en els europeus, però no havia guanyat mai el Ciutat de Barcelona, tot i que també havia aconseguit el títol en l'Open Catalunya, en el torneig que també organitza la Federació Catalana de Bowling. Escoltem de nou a Kim Jensen, director del circuit europeu de bowling, que fa la presentació de la millor jugadora d'aquesta edició del torneig internacional Ciutat de Barcelona. Aquí la tenim, Zandra Ziela, del Malaysia National Team. S'ha quedat molt a prop d'entrar a les finals. És la millor jugadora d'aquest torneig. Interessant que també puguin venir d'altres latituds, d'altres continents, jugadors i jugadores de bowling.
Tercer classificat d'aquest torneig. Oriol Ros, el gerent del Bowling Pedralbes, farà l'entrega del trofeu al tercer classificat, el joveníssim Robert Anderson, 24 anys. Ja pot presumir d'haver guanyat un Ciutat de Barcelona. Va ser l'any 2007. Aquí el tenim, Robert Anderson. Ara ja més satisfet. Ha fet mala cara durant la partida de defensa de posició. Robert Anderson no li han sortit bé les coses, però ara veu que una tercera posició és d'allò més interessant, tenint en compte que partia en una posició molt endarrerida en els quarts de final d'avui. Ha remuntat posició rere posició fins a aconseguir competir per la partida de defensa de posició davant de Martin Larsen. Mika Koivuniemi no està gens content. Ha fet una partida molt dolenta en la final, només ha sumat 146 punts, impropi d'un jugador de les seves característiques, del seu talent, d'un jugador que juga a la PBA, però bé, avui no ha estat el seu dia i ho hem vist en directe aquí a Esport 3. És l'altra cara de la moneda dels grans campions, que evidentment són grans però també són humans. Això és el que li ha passat avui al finlandès Mika Koivuniemi. I veiem Maite Fandos, del Departament d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, la regidora, la que farà entrega a Martin Larsen de l'àmfora d'aquest popular trofeu que acredita a Martin Larsen com a campió del torneig internacional Ciutat de Barcelona. Amb aquestes imatges, i Koivuniemi encara molt seriós de fons, ens acomiadarem d'aquesta retransmissió d'aquest gran torneig que any rere any ens porta la Federació Catalana de Bowling en aquesta instal·lació. Ens retrobem amb aquestes boniques imatges de l'entrega de trofeus en una pròxima narració de bowling aquí a Esport 3, el canal d'esports que no para. Fins la propera.